si mai es troben en una situació en què no poden expressar la seva voluntat. Ha quedat clar que és el document? Sí, sí, sí. Ens referim a que jo puc escriure sempre en funció dels meus valors, de les meves preferències i dels meus, dels meus objectius, no? De què hi ha que es pugui, no? Es pugui determinar els desitjos, que no és el meu desig, són els meus valors, perquè ho estic fent en concordança amb els valors personals que tinc, però vindicant, això ho he sentit també. Llavors, abans també fa uns anys ho podíem fer, i ara també hi ha hagut un acord amb un hospital de Barcelona.